Història de la televisió. La telefotografia. Els primers intents de transmetre imatges a distància es realitzaren mitjançant l'electricitat i sistemes mecànics. L'electricitat exercia com a mitjà d'unió entre els punts i servia per realitzar la captació i recepció de la imatge. Els mitjans mecànics efectuaven les tasques de moviments per realitzar els escombrats i descomposició seqüencial de la imatge a transmetre. El desenvolupament de les cèl·lules fotosensibles de seleni, en les que la seva resistivitat varia segons la quantitat de llum que incideixi en elles, el sistema es va perfeccionar fins al punt que el 1927 es va establir un servei regular de transmissió de telefotografia entre Londres i Nova York. El desenvolupament de la telefotografia va assolir el seu cim amb els teleinscriptors i el seu sistema de transmissió. El moviment de la imatge. La imatge en moviment és el que caracteritza a la televisió. Els primers desenvolupaments els van realitzar els francesos Rinox i Fournier el 1906. Aquests van desenvolupar una matriu de cèl·lules fotosensibles que connectaven al principi una a una amb una altra matriu de làmpada. Aviat es van substituir els nombrosos cables per un únic parell. Per això es va utilitzar un sistema de commutació que anava posant cada cèl·lula a cada instant en contacte amb cada làmpada. La necessitat d'enviar la informació de la imatge en sèrie, és a dir, utilitzant només una via com en el cas de la matriu fotosensible, es va acceptar ràpidament. Televisió mecànica, el disc de Nipkow i la roda fònica. El 1884, Paul Nipkow dissenyà i patentà l'anomenat disc de Nipkow, un projecte de televisió que no podria dur a la pràctica. El 1910, el disc de Nipkow va ser utilitzat en el desenvolupament dels sistemes de televisió dels inicis del segle XX i el 25 de març de 1925, l'inventor escocès John Logie Baird efectuà la primera experiència real utilitzant dos discos, un a l'emissor i un altre en el receptor. El 1927, Baird va transmetre un senyal a 438 milles a través d'una línia de telèfon entre Londres i Glasgow. El 1928, Baird fundà la companyia Baird TV Development Company per explotar comercialment la televisió. Aquesta empresa va aconseguir la primera senyal de televisió transatlàntica entre Londres i Nova York. El 1929 es comencen les emissions regulars a Londres i Berlín basades en el sistema Nipkow-Baird i que s'emetia en banda mitjana de ràdio. La formació de la imatge en la recepció es realitzava mitjançant el mateix principi que utilitzava en la captació. Es van desenvolupar sistemes basats en cinta en lloc de discos i també es va desenvolupar, que va ser el que va aconseguir resoldre el problema de la mida de la imatge, un sistema de miralls muntats en un tambor que realitzaven la presentació en una pantalla. Aquest tambor és conegut com la roda de Whale. Pel desenvolupament pràctic d'aquests televisors va ser necessària la substitució de la làmpara de neó, que no donava la lluminositat suficient. Es va utilitzar el de posar una làmpara de descàrrega de gas i fer passar la llum de la mateixa per una cèl·lula de Kerr que regulava el flux lluminós en relació a la tensió que se li aplicava en els seus borns. El desenvolupament complet del sistema es va obtenir amb la utilització de la roda fònica per realitzar el sincronisme entre l'emissor i el receptor. El 1932 es realitzaren les primeres emissions a París. Aquestes emissions tenen una definició de 60 línies, però 3 anys després s'estaria emetent amb 180. Televisió electrònica. El 1937 van començar les transmissions regulars de televisió electrònica a França i al Regne Unit. Això va portar un ràpid desenvolupament de la indústria televisiva i, per tant, a un ràpid augment dels telespectadors, encara que els televisors eren de pantalla petita i molt cars.